Hola a tots, el Barça ha guanyat 0-1 a Sant Mamés en un partit dur, en un partit tediós, en un dels partits que, no exagerarem, no passarà gens a la història del Barça, gens a la història segurament dels últims 20 anys, que potser són els millors partits de futbol s'han vist del Barça. Ha estat un partit tediós, ha estat un partit complicat, es podia sobreentendre per d'on veníem, que el context era difícil, que venies d'una eliminatòria on havies fet un sobreesforç per aixecar-te contra l'Atlético Madrid i que després d'aquest esforç, després d'aquest desplegament d'energia, després de que al final també et quedessis a les portes i no ho aconseguissis, el partit d'avui tenia aquesta trampa. El partit d'avui l'havies d'afrontar amb aquest desgast, amb aquest pes a les cames, amb aquesta sensació de porto una motxilla carregada de pedres mentre estic jugant al partit, però l'havies de guanyar, perquè el Madrid va guanyar ahir i podia recuperar-te l'avantatge de 2 partits i podia retallar-te a només un punt. Val? I més com va guanyar el Madrid ahir, un partit que hauria d'haver perdut, un partit on no se'l va mereixer guanyar sota ningú concepte i que el va acabar guanyant. Val? Per tant, el cop anímic, si no guanyaves avui, podia ser important. I podia ser important i podia fer-te dubtar o fer-te perdre aquesta tendència positiva després del dimarts de cara també al que ve cap endavant, que bàsicament és un partit cada 3 dies i una eliminatòria de Champions a partir de dimarts. Per tant, vital guanyar avui com fos. Sí, el partit del Barça no ha estat bo, sí, el partit del Barça és molt millorable, sí, hi ha futbolistes que avui individualment no han estat a l'alçada del que es pressuposa, fallons, falta de controls, no diré ni un nom propi, perquè tots han estat malament, realment, tots i cada un, i fins i tot els canvis semblava que ara sí que tiraràs endavant, sí que tal, i també eren insuficients a nivell individual, perquè no estaven els futbolistes, perquè quan hi ha una descompressió tan bèstia després d'un esforç tan gran, costa molt tornar-te a activar, i a part falta energia, però a part ja no era falta d'energia, era una falta de fluïdesa amb la pilota, és a dir, controls que se t'escapaven, passades habitualment fàcils de 5-10 metres que no acostumes a fallar, se t'escapen i no ets gens precís, i clar, això s'ajunta a també hem tingut la sort de jugar contra un equip que també va tindre el seu desgast dimecres, que també va tindre un cop anímic el dimecres i que és un equip que està fent una temporada horrible, l'Atlètic Club de Bilbao, perquè un equip amb més cara lluny, un equip més preparat i un equip que hagués tingut descans durant la setmana i que hagués arribat amb cames fresques al davant avui, segurament t'hagués complicat molt més la vida. Tot i així, victòria important, com diria el teu avi, el teu cunyat, el teu tiet, el teu veí, qui fos, Morgan Freeman, en partits com aquests és on es guanyen les lligues, És on es guanyen les lligues. Això és un personatge nou que acabo d'incloure aquí, que el farem servir a vegades per definicions. Quan vulguem dir alguna cosa que no volem dir, val? Farem servir aquest personatge, val? Farem servir aquest personatge. A partir d'ara aniré incorporant alter egos. En aquests camps, ja m'ho deia el meu avi, en aquests camps és on es guanyen les lligues. On es guanyen les lligues. Fantàstic. Doncs anem a veure una miqueta el tema alineacions i anem a repassar com ha anat el partit. Com es nota que estic aprenent a tot el tema televisiu, a com es nota que ja fa mesos, anys, un any i pico, que fem aquest programa, aquest vídeo, que faig aquests vídeos i tal, com es nota que n'he après i ara he guanyat temps. Fixa't que he dit, anem a parlar i tal, i normalment el canvi el faig sense tallar, però haureu vist que he tallat i que hi ha com un salt, que és bastant evident. Ja intentaré tallar-lo en postedició i que no es vegi tant. Però veureu que hi ha un tall. Per què? Pues perquè no tenia preparada la pàgina web amb les alineacions, que són coses que a vegades em passen, que és que em despisto. Estic com el Barça avui, una miqueta despistat, fluix. Prometo que llavors, davant d'aquesta fluixera que tinc, davant d'aquest baix ritme, davant d'aquest d'aquesta espessor que estem veient, d'aquesta boira que hi ha en l'ambient, com el partit del Barça, prometo que el vídeo no serà llarg. És que no pot ser-ho, perquè no hi ha jugades per analitzar. Hi ha el gol i punto. No hi ha res més. Val? El Barça que rotava, el Barça que feia rotacions normal i corrents. Portaria amb Joan Garcia, lateral dret Eric Garcia, parella centrals amb Covarsí, Gerard Martín, lateral esquerre Joao Cancelo. S'ha especulat, quan ha sortit el nom de Joao Cancelo, que Joao Cancelo podria jugar de lateral dret. Jo no m'ho he cregut. Més que res perquè tinc la sensació que Eric Garcia ocuparà l'espai de Koundé al mig del camp, si Bernal i Pedris també, mentre no torni ni De Jong ni Koundé. De Jong, per favor, no tinguis cap pressa, Frenkie. Cap pressa. Escolta, noi, si tu creus que a part de necessitar 5-6 setmanes per recuperar-te, necessites un parell de mesos més perquè no acabes de veure-ho clar, no pateixis. El vital, el més important pel Barça és que tu arribis bé al Mundial. És el més important de tot.
de veritat. No va amb segones, Bueno, una mica sí, però no va amb segones d'apretar-te perquè tornis. No vull que tinguis pressa, no va per aquí. Calma i tranquil·litat. Tu relaxa't, vés a parlar amb el Koeman allà a Holanda, posa accents, posa veuetes d'aquestes que posa a vegades per fer-te el dur. Yo no entiendo. Esto a veces, árbitros son muy altivos y te mira como mal, ¿no? Y yo no entiendo. Una mica així, aquest to, doncs te'n vas allà a Holanda amb el Koeman i el vas fent servir. Parleu així, amb aquest to una miqueta altiu que us gasteu els dos. Val? Perfecte. Llavors s'especulava que Cancelo això, jugaria a l'altre dret, però no. Ha acabat jugant de lateral esquerra i Eric Garcia a lateral dret perquè crec que fins i tot dimarts contra el Newcastle Eric Garcia ocuparà aquesta posició, per tant ja l'ha volgut, jo crec que col·locar aquí perquè rodés una mica, no? Al mig del camp amb Bernal i Caçador m'ha sorprès la titularitat de Bernal, estava cantadíssim que no acabaria el partit, bon partit de Bernal, aquí li dono una nota baixa i a mi m'ha semblat que, bé, com amb la línia de l'equip també, vull dir, imprecís i tal i tot el que vulgueu, però ha guanyat duels, m'ha semblat que estava atent, que ha cobert la frontal de l'àrea, que a vegades, quan no estàs bé a vegades i l'equip no està bé, a vegades necessites simplement que físicament hi siguis, i que físicament, doncs, escolti, toca baixar el cul i toca posar-s'hi, I crec que el Barça avui s'hi ha posat al final, i crec que Bernal a la primera meitat s'hi ha posat també. És a dir, no estem bé sense pilota, no estem bé en pilota, no estem bé de cap manera, tal, baixo el cul, defenso i guanyo duels i a partir d'aquí a veure si creixo. I crec que Bernal ho ha fet bé aquí. Caçador també m'ha semblat que ha fet un partit bé. Línia de l'equip és que, clar, és que és molt complicat analitzar individualment els futbolistes quan col·lectivament el Barça ha portat tan poc al partit avui, vull dir, realment. Val. Bernal, Caçador, per davant Dani Olmo, dret a la Minjama, a l'esquerra Rashford i davant Ferran, que continua en un estat horrible de cara a porteria. No aconsegueix treure's aquesta llosa. Jo crec que era un futbolista que tots sabem que va per ratxes, que tots sabem que va per moments, que tots sabem que va per tendències i que ara mateix doncs no la té i no li surt i no tal. Tot i així, torno a repetir, no li negarem l'esforç, no li negarem el treball, no li negarem el treball sense pilota, no li negarem l'actitud, no li negarem res d'això. Però està jugant de nou al Barça i quan no factures, doncs és normal que la gent es reclami més, un puntet més. És normal, perquè les té, perquè les ha tingut. Perquè avui ha tingut dues i les dues s'ha relliscat o no sé què merdes ha fet, però que no té cap mena de sentit el que ha fet. Vull dir, que té a veure una miqueta amb aquesta inèrcia que té ell ara de que no li surten les coses, perquè és un futbolista molt així. I perquè ha sigut un futbolista també de tenir unes inèrcies molt positives durant la temporada, i per això és el pitxitxi de l'equip. Però sí, no acaba en aquest tram de temporada. Atlètic Club de Bilbao, que també, no repassaré l'11 perquè me la sua, però sí que ha rotat també, no? Bueno, va, anem a repassar-lo, perquè així omplim els minuts, perquè avui és el que hi ha. Unai Simón a la porteria, Laporte i Vivian parelles centrals, Gorosabel lateral dret, Adama Boiro. Boiro és? Sí, Boiro. Per l'esquerra, que no hi veig. Rego i Jauregui a la mig del camp, per la dreta Berenguer, per l'esquerra Unai Gómez, que s'ha lesionat i crec que s'ha partit el genoll. Com es diu aquest nano que juga al mig del camp? Selton Sánchez a la mitja punta i davant Iñaki Williams. Ben bé no ha estat així, s'ha anat canviant perquè crec que Unai Gómez és el davanter centre i que ha jugat de davanter i que s'ha lesionat caient a banda, que Iñaki Williams sortia a partir des de la banda dreta i que Berenguer també ha partit des de la banda esquerra, no ho sé. Hi ha un batibull aquí, però aquest dibuix que està ensenyant Fotmov aquí no és aquest dibuix. Bueno, l'Atlètic Bilbao suporífer, com sempre. I res, sí que m'ha sorprès que l'Atlètic Club de Bilbao no plantegés el partit des de buscar la pressió davant, però sí que després m'he donat que tots els partits que he vist de l'Atlètic Bilbao aquesta temporada, que no són molts, però que alguns n'he vist, és un equip que està tenint problemes en això, està tenint problemes en tenir aquella sensació d'identitat que tenia de pressionar davant, d'ofegar-te, sobretot a Sant Mamés, de no deixar-te sortir amb la pilota des de darrere, de pràcticament fotre't el cul a la teva pròpia porteria perquè et venien a mossegar davant com a bojos. Tot això aquest any no ho tenen. Ho han intentat en un tram de partit avui, però tot això aquest any els està costant molt. Hi ha molta separació entre línies, la pilota no els hi dura gaire, no aconsegueixen trobar el futbolista amb qualitat per dintre, i el partit s'ha contagiat d'això al principi. Els primers minuts era un Barça amb les idees poc clares, molt espès, però que com hi havia espais i l'Atlètic intentava pressionar al principi, trobava espais, i els primers 5-10 minuts hi ha hagut espais cap amunt i cap avall, el partit estava descontrolat, no hi havia sensació d'encert perquè faltava qualitat tècnica en els dos equips, però sí que hi havia sensació de desgavell. A partir d'aquí el Barça ha calmat el partit una mica i ha aconseguit tenir més la pilota, però
sensació de possessió estèril, o sigui, sensació de falta de profunditat, de que quan aconsegueixo veure la profunditat la meva passada no arriba a l'espai, hi ha hagut fins i tot alguna passada de Bernal, hi ha hagut una passada de Cancelo que ha intentat... No estan ni Cancelo ni Bernal, Déu-n'hi-do com estic jo d'espès també, per favor, llet puta de Déu. Dani Olmo ha aixecat el cap i ha vist Lamine Yamal desmarcant a l'esquena de Dama, era una bona situació i era una passada, no diré senzilla, però relativament senzilla per la qualitat que té Dani Olmo, ha fet la passada per sobre de la defensa perquè Lamine marxés davant del porter i aquesta passada ha quedat a mitges, ha quedat a mitja alçada i l'ha tapat Adama Boiro. Aquestes passades de Dani Olmo amb la qualitat que té, normalment, en el 90% de partits, aquesta passada passa per sobre la defensa. Després, potser la Lamine s'escapa el control, potser no tal. Però, m'enteneu, situacions que es veien clares i no hi havia aquesta precisió, i no hi havia aquest tempo, i no hi havia aquest toc tècnic individual que feia que la jugada acabés fluint. I la sensació era, i era tot entrebancat, i el Barça no aconseguia ni trobar els futbolistes entre línies, ni tal. L'Atlético de Bilbao, a la primera part, ha aconseguit bloquejar una miqueta el Barça, sobretot amb un bloc baix, amb un bloc defensiu, intentant castigar el contraatac, però tampoc tenia ni qualitat ni cames per sortir-se'n. Per tant, el partit ha mort aquí, la primera part. No ha passat absolutament res. Un partit d'adiós i a l'espera, tothom esperava els recanvis tant d'un equip com de l'altre per donar una traïra al partit, no? I Hansi Flick, a la mitja part, ja ha apuntat un canvi que era bàsicament carregar-se Bernal, perquè Bernal, òbviament, després de l'esforç dels 90 minuts contra l'Atlètic de Madrid, amb el que va suposar, era important que avui disputés minuts, però no ens passéssim tampoc, a veure si cremarem el nano. L'ha canviat i ha entrat Pedri, val? I els primers 5 minuts sí que donen la sensació que Pedri es feia amb la clau del partit i que dominava i que tal, però un altre cop l'efecte Pedri ha acabat, s'ha contagiat, jo crec que ell, de tot el que hi havia, i un altre cop, i el Barça sí que la segona part ha patit una mica més. Ha patit una mica més perquè l'Atlètic de Bilbao també ha fet algun canvi. Per què li dic sempre Atlètic Club de Bilbao? Per què no li puc dir Atlètic? Perquè quan li dic Atlètic em sona l'Atlético de Madrid, i no li vull dir l'Atlético de Madrid, i llavors li dic Atlètic Club de Bilbao sempre. Llavors queda raro, perquè estic parlant ràpid i de cop dic Atlètic Club de Bilbao, i és com... Bueno, és igual. Entra Sancet, ha marxat el nano que és Shelton, que la tieta es veu que és familiar de Roberto Firmino. Bé, dades que deixo aquí. Ho he escoltat a la TDT fent la prèvia del partit. Crèdits a ells. Doncs ha canviat d'entrar Sancet, i sí que ha donat una passa endavant més l'Atlètic Club de Bilbao, que ha intentat sortir a pressionar, un altre cop l'Atlètic Club de Bilbao, que ha intentat sortir a pressionar una miqueta més, que ha intentat la línia més amunt, que ha intentat que la pilota li durés una miqueta més, que ha intentat ser una miqueta més ofensiu i generar una miqueta més d'incomoditat a la porteria de Joan Garcia. No parlaré de l'àrbitre, que ha estat horrible, com sempre. En què ha estat horrible, Aleix? En què ha estat horrible l'àrbitre? En la gota malaia de sempre. En les faltes que ha de pitar no les pita i les que no ha de pitar les pita. En això l'àrbitre ha estat desquiciant tot el partit, però desquiciant. Però en fi, el Barça, que estava una miqueta grogui en aquells minuts, sincerament, llavors hi ha hagut 3 canvis. El partit demanava crits aquests canvis, els demanava, s'havien de fer aquests canvis, no hi havia un altre canvi. I llavors entraven Fermín, han entrat Lewandowski, ha entrat Rafinha, ha marxat Rashford, ha marxat Ferran i ha marxat Olmo, que s'ha cabrejat en el canvi. I s'ha cabrejat nivell que ha sortit caminant del camp. I jo pensava, minut 65, 0-0, em sembla molt bé que t'enfadis, surt del camp corrents. Val? Jo d'això soc molt tribunero, penya. És que ets un tribunero, què més dona? Que surti corrents, joder, que no anem guanyant. Surt corrent del puto camp. I ja et queixaràs a la banqueta, queixa't si vols, a mi me la suda. Però corre, hòstia. Anem 0-0. Què és aquesta merda de sortir caminant des de l'altra punta del camp? Hem estat 3 minuts esperant que sortissis. Per favor. En fi, no tinc res en contra de Dani Olmo, però que aquesta actitud de merda m'ha semblat reprovable. Val? I en aquests 3 canvis, res, és que a l'acció següent de que entressin aquests 3 canvis ha arribat el gol. Aquests 3 canvis no han influït en res. Vull que mireu en el gol, abans de posar-lo, us ho dic perquè si no se us en va la vista, que ja us conec, vull que estigueu molt atents al moviment que farà Fermín, perquè no apareix a la jugada, no és decisiu a la jugada, els protagonistes són Pedri i és sobretot Lamine, però vull que entengueu la importància que té que un jugador com Fermín faci aquesta lectura d'atacar l'espai, pel que genera pel company, el que és important moltes vegades, i ho remarco moltes vegades, els moviments sense pilota que fan, de veritat, que els altres puguin lluir. Anem a veure-ho, val? Perquè
Ara està a punt d'acabar la jugada. Mireu com rep Pedri que condueix, i mireu Fermín, que atacarà l'espai. Aquesta atacada a l'espai que fa Fermín fa que Adama, que és el lateral de l'Atlètic de Bilbao, hagi de tancar-se i deixar-li tot l'espai a Lamine, que controla, que aixeca el cap i amb la qualitat que té, la fot a l'escaire. Lamine estava horrible. Lamine no apareixia. Lamine era incapaç de controlar la pilota, girar-se i trobar-lo control. Se li escapaven les pilotes. Semblava un alaví jugant avui a futbol. Semblava un nen jugant contra adults. No era capaç, no atinava ni una Lamine. Tenia un dia, semblava portar les botes girades. Val? Però és Lamine i només en necessita una. És Lamine i només en necessita una amb avantatge. Ha rebut un avantatge dintre l'àrea i la col·loca a l'escaire. 0-1, gol de geni, gol de futbolista decisiu, que no és sempre el millor futbolista del camp en el partit. No és sempre, el futbolista més decisiu no és sempre el millor futbolista que hi ha hagut avui sobre el camp. I avui Lamine segur que no ha estat el millor futbolista que hi havia sobre el camp, segur que no ha estat dels millors 22 futbolistes que hi ha hagut sobre el camp. Ha fet un partit horrible, però té una, ha tingut una. Gol, defineix, és un crac, és un geni. La passada Pedri també una altra història, vull dir, Pedri aixeca el cap, surt d'una situació complicada a la banda, aixeca el cap i canvia l'orientació i li posa llum a tot. Pedri, sempre. Val? Però, importància al moviment de Fermín. Mireu Fermín com ataca entre centrals i li dona l'espai a Pedri i l'espai a Lamine per poder atacar. Fantàstic el moviment de Fermín. Una cosa que m'ha cabrejat molt del Barça també avui, no tant en la segona part ni en moment, sinó durant tot el partit, un altre cop, que no ho he dit abans i volia dir, és que no ha pressionat bé el llançador un altre cop. És a dir, no és que fos un tema d'actitud, però no ha estat atent un altre cop a que un futbolista de l'Atlètic Club podia rebre la pilota, podria aixecar i tenia temps i espai per buscar una passada llarga. I això el Barça no ho ha millorat avui. El dia de l'Atlético sí, el dimarts passat sí. Per tant, em demostra que pot fer-ho i que ho fa selectivament. Perquè sí, perquè el partit reclama el dia de l'Atlético que l'Atlético no podés llançar perquè t'amenaçava molt a contraatac i per fer això que has d'estar molt atent a quan perds la pilota t'ha de durar moltes passades i a part d'això la línia ofensiva ha d'estar amunt i la línia i hi ha d'haver una poca distància entre línies, hi ha d'haver pocs metres entre línies i l'equip ha d'estar molt juntet per poder saltar aquesta pressió, molt atent. I això el dimarts ho van fer i avui no. I avui l'Atlètic Club ha tingut diverses situacions on ha pogut aixecar el cap i ha pogut llançar. El que passa que l'Atlètic Club està fent una temporada horrible, té futbolistes molt per sota del nivell que hauria de tenir per ser un equip Champions i no han atinat tècnicament. Però si els jugadors de l'Atlètic Club de Bilbao haguessin tingut el peu que han de tenir en teoria, avui s'haguessin plantat 2 o 3 vegades sols davant de Joan Garcia. Perquè hi havia el temps i hi havia l'espai, i hi havia les desmarcades. Val? Joan Garcia, per cert, que ha fet una aturada molt bona a Sancet a la segona meitat i que un altre cop ha tornat a aguantar l'equip quan ho necessitava. El talent de Joan Garcia sota pals. I després ja està, després s'ha mort, després ells han protestat no sé què, han tret una penyolada, han fet crits de segunda, un equip que ve de la Champions i que ara mateix va, no sé, mitja taula baixa. Està fent una temporada horrible. Doncs hem gaudit una mica. Què voleu que us digui? Jo gaudeixo de guanyar així aquesta gentussa, sincerament. I que a l'últim minut del descompte ells pensessin amb els 4 minuts de descompte que tindrien alguna ocasió i als últims minuts el Barça ha fet un rondo i Lamine s'ha portat la pilota al córner i el partit s'ha mort allà sense que ells tinguessin opció de penjar pilotes a l'àrea, etc. Doncs fantàstic i caviar i és tot el que puc demanar i reconec, ara que estem entre tu i jo en petit comitè, que m'he excitat una mica, mugronada dura, perquè crec que tots els col·legis després d'aquests estius amb l'Atlètic Club de Bilbao ens ha excitat això d'avui una mica, en fi. Val, doncs és que ja està, no? Perquè podríem parlar del tema eleccions, podríem parlar de com s'està enturbiant tot, de Marc Síria, de Víctor Font, del que queda per anar aquesta setmana, però és que tenim debats el dilluns, debat la porta Víctor Font dilluns a RAC1 a les 9 del matí, debat dijous a TV3 a les 11 de la nit i diumenge votacions. Per tant, encara queda la setmana plena. Sí que és veritat que estic arribant a un punt una miqueta esgotat de cada dia parlar un, parlar l'altre, declaracions creuades, etc. Jo crec que Víctor Font amb la seva política de comunicació s'està equivocant. Crec que s'està equivocant i crec que, sincerament ho crec ara, encara que vulguin fer creure que sí, crec que no hi ha partit. Perquè jo, per exemple, soc soci, no vaig donar la meva signatura a Joan Laporta perquè pensava que
en tindria de sobres i que no calia que em desplacés per anar a deixar la meva signatura, però sí que aniré a votar diumenge. Per tant, i com jo, he parlat amb més gent del meu entorn que també ho farà d'aquesta manera, és a dir, que no va donar la signatura però que sí que anirà a votar. Per tant, jo crec que hi ha un vot laportista adormit que no ha estat citat encara en el punt correcte, i crec que sí que diumenge estarà cridat a les urnes, i crec que si aquest vot laportista adormit apareix, no hi ha massa a fer, crec sincerament. Però és que tampoc crec que hi hagi massa a fer, perquè torno a insistir en una de les màximes que us porto repartint fa mesos. L'any 2021, quan Laporta guanya les eleccions, hauríem signat tots. Aquell moment, aquell dia que Laporta guanya les eleccions, tots els culers, tots els socis, hauríem signat estar com estem ara. I si em diuen que no, i si et diuen que és mentida, i si et diuen que no perquè la massa social està destruïda i tal, quan diuen això de la massa social destruïda, sabeu què volen dir? Volen dir que hi ha gent que forma part de certs grups que entraven a l'estadi, que han vist com han perdut privilegis. I que anteposen que el Barça el dirigeixi algú que potser el club no va tan bé, que potser esportivament no estem tan a dalt, prioritzen això a canvi de poder entrar ells. Ells prefereixen això a canvi d'un president que els hi posi més difícil l'entrada, però que l'equip voli i que l'equip sigui l'enveja a Europa. Crec que va per aquí i crec que s'equivoquen. Jo no dic que no hi hagi d'haver una gran animació, jo no dic que no tal, ara bé. Que tots els grupuscles d'animació s'ajuntin per anar contra la porta quan els resultats estan aquí i que l'equip i que tot sigui una única veu i que tot sigui un únic vot i que tot formi part de... Això, l'única resposta que tinc és que hi ha gent que no vol perdre privilegis i que els vol, que els ha perdut i que els vol recuperar, bàsicament. I que anteposen una millora i un bon funcionament del club, anteposen el seu benefici o el que ells volen del club abans que un bon control i un bon rendiment i un bon projecte esportiu pel club. Això em fa un punt de llàstima, ho he de reconèixer, això em fa un punt de llàstima. Cadascú és grandet i cadascú sabrà. Sí que crec que s'està equivocant Víctor Font acostant-se a certs sectors del bartorrossellisme, crec, que apareguin a les fotos de la campanya amb Jordi Moix, que va ser un directiu de Bartomeu i de Sant Rossell, doncs em sembla una miqueta fora de lloc. Que abraci tot l'antilaportisme i que la seva campanya es basi tot en un anti en comptes de proposar res, doncs Perquè quan dieu proposar, sí que proposa perquè no sé què està proposant? Està proposant Flick, està proposant Deco, i saps? Deco no, vale? Però està proposant Flick, està proposant un model que ja està funcionant. Això és el que està proposant un model que ja funciona. Amb, això sí, la promesa de que amb ell el Barça guanyarà Champions. I sabeu a què em sona això? Quan algú em promet Champions, sense parlar-me de com les guanyarem, diem que les guanyarem i punt. Sabeu què em recorda? Em recorda Bartomeu. I em recorda Sant Rossell. I em recorda tot allò. Em recorda una obsessió. I em recorda tot el que ens va portar fins aquí. I em recorda a un club a punt de la ruïna. I em recorda a una massa salarial disparada. I em recorda el 98% dels ingressos s'anaven a la massa salarial dels jugadors. Em recorda Paulinho, em recorda Arturo Vidal, em recorda a males gestions. Em recorda un Barça B ple de brasilers i ple de comissionistes. Em recorda tot això, quan surt un precandidat a dir que a mi guanyarem Champions. No són les Champions el que ha de guiar el Barça. No ho són. No ho seran i no ho han estat mai. El Barça guanyarà la Champions amb el resultat d'una bona feina prèvia. D'un bon treball. D'un equip que engresqui i d'una visió clara del que és el club, del que és la Masia i de cap on va futbolísticament aquest equip. Amb gent jove, amb gent de la casa, amb gent que entengui que hi ha un camí en aquest club per guanyar les coses. I a partir d'aquí el club creixerà. I és a partir de la mirada llarga, és a partir d'aglutinar 10, 8, 9 xavals de planter. És això. No és dir, amb mi guanyarem Champions perquè jo governaré bé el club i fitxaré jugadors per guanyar Champions. Doncs si no hem après d'allò, si no saben por qué ganábamos, ¿cómo van a saber ahora por qué perdemos? ¿No? És aquesta màxima corifista un altre cop, no? Si no saben por qué ganábamos, ¿cómo van a saber ahora por qué perdemos? Pues allò mateix. Si no han après d'allò, si no han après de com ens va anar quan ens vam obsessionar amb la Champions, per no parlar del tema Negreira,
per no parlar del tema Negreira, per no parlar d'aprofitar el relat de Madrid per treure rèdit, que això sí que es cou una mica. Això sí que es cou una mica. I això és perquè algun cap de comunicació, ja sé que és el seu germà, però que llepi, perquè sortir a dir això, sortir a comprar el Marc de Madrid i agafar els millors anys de la història del club, que per cert, venen d'una època on Laporta era president, agafar els millors anys i comprar el Real de Madrid i posar-los en tela de dubte perquè t'aplaudeixin 4, bueno, en fi, cadascú sabrà el que fa i el que vol que quedi d'ell, per no parlar ja, és que no vull parlar d'exprecandidats, no vull parlar ni de Vilajoana, ridícul, espantós, i jo me n'alegro. No han dit el número de signatures que va treure Vilajoana, no? M'agradaria saber-les. Perquè crec que em posaria un pòster allà dalt, aquí de la porta, un pòster amb el número de signatures que ha aconseguit Vilajoana. Tot l'any aquí, pòster. La vida a vegades és justa. I Marc Síria, que fot un... Bueno, a part que porta tota la puta campanya parlant d'ell en tercera persona, que és una cosa que em posa molt nerviós. És a dir, surt l'altre dia amb el Romero, li diu al Gerard Romero, escolta, tio, que has pintat allà el mur aquest, el grafiti aquest, que no podies fer, que no tenies permís, que has pintat una paret del club, que no tal, tal, així mig conya, i el tio diu, hombre, pero todo el mundo pinta cosas aquí en el muro este, siempre está pintado, siempre hay cosas y nunca lo retiran, se lo retiran a Marc Síria. Vaig passar una vergonya, no sabia on fotre'm. No. Jo allà no em puc creure que estigui parlant d'ell mateix en tercera persona. Què és aquesta merda? Bueno, en fi. I després, òbviament, ridícul amb les signatures. Bueno, ja va fer el ridícul una vegada, quan va recollir signatures pel BLM, i ha tornat a fer el ridícul ara. Jo no sé, ja no és un tema... Ja estic dient ridícul per ser suau, però bueno, jo no sé si aquesta persona està legitimada per tornar-se a presentar un procés electoral al Barça. Està legitimada perquè el Barça ho permet, però... encara vol presentar una impugnació, encara no sé tal. Si la vol presentar, que la presenti. No sé qui collons el votarà després del pufo que ha fotut amb les signatures un altre cop. No sé qui el votarà, quines ganes de perdre el temps i quines ganes de perdre credibilitat. Escolta, soc Marc Síria, no tinc les signatures tal dia, les presento, em poso la cara vermella una mica aquella tarda perquè no he arribat a les signatures, perquè porto 2 setmanes dient que segur, i el meu company Marduk porta inventant-se tuits i fent jijijaja, enfotent-se de la penya a Twitter, fent creure a tothom que sí que teniu les signatures i que les teniu de manera tranquil·la i que us sobren, i resulta que no les tens. Doncs mira, surts aquell dia, dius que no les tens, passes vergonya i s'ha acabat. Jo que no estic parlant ni emprenyat, estic com el Barça avui, espès. Bueno, en fi, procés electoral més al Barça, que s'acabi ja, i ja està. Pot ser que divendres que ve, o el dissabte, previ a les eleccions, no, és una jornada de... silenci, és una jornada de reflexió i és un... Calla la boca, i si vull fer un vídeo el dia abans és una reflexió fent una miqueta de resum de la campanya, doncs el faré igual i no preocupis, i ja està, ja el penso fer. No sé si el faré divendres o dissabte, sincerament, però segurament dissabte. Potser fem un vídeo parlant del tema, vale? Parlant del tema electoral i de com ha anat l'última setmana de campanya. Val? Ens veiem dimarts. També faré el vídeo en directe reaccionant al Newcastle-Barça, partit d'anada de la Copa Europa de Champions a 80 final. Val? Abraçada, petons, i visca el Barça i visca Catalunya lliure. Arrasó!